El meu nen ara és, jo crec que té l'educació que li fa feliç, bé content al col·le, i jo espero que el meu nen, quan tingui la meva edat, sí que tingui una base humana diferent a la que he tingut jo. Que t'obliguin a menjar a la roda de dinar, o que hi ha el plat, per mi això és violència, i aleshores sé que aquí està protegida d'això, que penso que la vida és dura i que hi ha aquí, però no crec que faci falta anticipar-nos. L'escola és el dret a decidir dels infants i que respecten el seu ritme de madurativo. Aquí jo veig que es contemplen les criatures d'una manera individual. Penso que estan aprenent cadascú el seu ritme i això fa que per ells aprendre sigui una il·lusió. Ni ho sap ella, ni ho sé jo, si està seguint el currículum o no, saps que això no existeix. I precisament les comparacions són una cosa que com a famílies a vegades ens incomoda. Aquí els nens disfruten com individus dia a dia. Seran el que seran, però ara ja són. La infància no és una etapa que s'ha de passar per ser gran. És una etapa de la vida que s'ha de disfrutar plenament com la disfrutem els adults. I és aquí estan disfrutant la seva vida. A vegades quan es veuen aquestes escoles pensen que és que estem aïllant el nen de la societat. Tot el contrari, el que s'està intentant amb aquest tipus d'educació és que siguin nens que controlin els seus sentiments, que sàpiguen adaptar-se, que sàpiguen evolucionar. Compartim el somni d'aconseguir que hi hagi un institut que continuï una mica amb aquesta línia pedagògica. Quan arribi el moment a la secundària, si no hi ha institut a l'escola com la que volem nosaltres, doncs pensem que estarà més preparat, perquè no haurà après d'una manera forçada, pressionada, sinó que gaudirà més, haurà gaudit més dels estudis. Nosaltres no tenim experiència com a alumnes en aquest sistema. Dubtes de si el que et deia tu, la teva mare, també és vàlid en aquest cas, o si ho fas d'una altra manera potser ajudaràs més. Som una altra d'una escola petita que, per tant, de moment no gestionem el menjador, no gestionem les acollides. En aquest sentit, tenim poca feina. Fem extraescolars, això sí, muntem activitats que de moment són sempre en família. No intervenim en el projecte pedagògic. Treballem en comissions i intentem que hi hagi com una estructura que permeti que les famílies que volen participar puguin fer-ho. O sigui, són unes comissions que fa que això funcioni encara molt millor. Les famílies ens coneguem, perquè trobo que és molt important. Una cosa que jo veia a l'altra escola, que jo deixava el meu fill a la porta, marxava a casa, que és tots a una, o sigui que el projecte no depèn que uns tirin per una banda i uns altres tirin per una altra, no han d'haver-hi enfrontaments, o sigui el projecte és de tots, tot i que les decisions pedagògiques són exclusives de la direcció, sí que des de l'AFA intentem donar-hi tot el suport de tot tipus que es pugui imaginar. No serem un contrapoder, ni molt menys.